Avui parlem de pedres, concretament de la labradorita. La labradorita es diu així perquè va ser descoberta per primer cop a la illa de St. Paul, a la costa de la península del Labrador, al Canadà. Hi ha una bonica llegenda inuit que diu que les llums de l'aurora boreal, al principi dels temps, estaven atrapades dins les roques, fins que un guerrer les va alliberar trencant aquests rocs amb una llança i van pujar cap al cel. Algunes, però, no van poder ser alliberades i van quedar guardades en les boniques pedres de labradorita. Està formada per feldespats, el que li dona una preciosa aparença irisada, fruit de la diversitat de colors que aquests feldespats originen. La vibració que té és de calma, d'enfortir l'autoconfiança, de protegir-nos d'energies negatives. I sobretot de sanació, de connexió amb la intuïció, amb la realitat no ordinària, amb els altres mons, els guies, etc. És una pedra molt màgica que fan servir sovint els sanadors de tots tipus, els xamans també, naturalment. També és ideal per la meditació. És veritablement una pedra molt poderosa, sobretot a nivell espiritual. En l'àmbit terapèutic és molt útil per reforçar-nos, per exemple, després d'algun procés o malaltia que ens hagi deixat afablits. Sobretot, podem posar-la aproximadament 1 centímetre més avall del melic i ajudarem així a reforçar el sistema immunològic i limfàtic. És una de les pedres de les que se'n pot fer elixir, amb aigua mineral. També se'n pot fer maceració amb oli, que serà molt útil especialment per fer massatges en cas de dolors de caire reumàtic. Com la netegem? Doncs el més idoni és que la submergim en un bol amb aigua, al que haurem afegit prèviament unes gotetes d'infusió de sàlvia. Sobretot amb aigua i sal, no totes les pedres ho admeten. I, de fet, en aquest cas, fins i tot és millor no tenir-la molt de temps en remull, fins i tot amb la sàlvia, perquè els feldespats en general, a la llarga l'aigua no els hi senta gaire bé. I per carregar-la, doncs millor amb la lluna. També es pot fer amb el sol, però tinguem en compte que una exposició massa llarga i reiterada al sol pot descolorir-la, fent que s'apaivaguin aquests iris i barreja de colors que la fan tan especial. Experimenteu amb la labradorita, proveu de sentir-la, familiaritzar-vos-hi. Poseu-vos-la a la mà per fer una meditació, o bé els xacres, per exemple, del tercer ull, del coll o el corona. Coneixeu aquesta pedra? Quines sensacions us produeix? Podeu dir-m'ho als comentaris. Moltes gràcies i fins aviat.